Hola, bon dia, som la Laura Grau i la Carlota i l'Ifrén Carbonell i venim a fer unes preguntes. Per què et vas interessar en fer el voluntariat? Hola, gràcies per l'entrevista. Mira, voluntariat vol dir voluntat. Sí. Llavors, fer de voluntari és una voluntat que tries lliurement i és una voluntat doncs, que el que vols és compartir amb altra gent, que vols construir amb altra gent i que vols fer alguna cosa amb altra gent. Vale? És a dir, el voluntariat és sempre una reciprocitat. És a dir, dones, reps, dones. Per què ho vaig fer? Perquè un és així, ja està, no té més sentit. Sí, d'acord, gràcies. Què creus que li pot aportar a la gent amb discapacitat intel·lectual al voluntariat? Dones i reps autoestima, reconeixement, compromís. Ostres, dius, faig alguna cosa per un altre, aquest altre fa alguna cosa per mi també, perquè volem, no hi ha cap motiu ni cap obligació, no? És un acte de llibertat. Hola, bon dia. Som el Lluís, la Laura Casona, jo, la Marta i el José i venim a fer una entrevista al José del voluntari de la protectora de gossos. Quan vas a la dorsera, passeges el mateix gos o passeges diferents? Van canviant. Què creus que tens de bo per ser un bon voluntari? Puc entrar a la zona de gàbies, perquè si no s'ha ficat nerviosos els gossos. Dono premis, de tot. Crec que m'aniries fer un voluntariat a la gent. Perquè necessiten ajuda els gossos i els gats de la porta. Gràcies per aquest dia especial. Moltes gràcies. De nada. El Dima i el Carlos i avui venim a entrevistar a la Mari, a la protectora d'animals de Sant Boi. Quines habilitats hauria de tenir la persona que fa voluntariat a la protectora? Doncs simplement tenir empatia i amor cap als animals. Creus que les persones amb discapacitat tenen les habilitats necessàries per fer el voluntariat? I tant que sí, clar que sí. Es pot fer qualsevol persona aquest voluntariat. Simplement si potser té alguna dificultat de mobilitat o el que sigui, sempre venen a la integradora, a una educadora o a un familiar i ja està. Si necessiten ajuda, simplement li ajuden el gos, nosaltres si no donem 2 corretges perquè estigueu més segurs i... Quin protocol teniu per acollir les persones amb diversitat funcional que venen a fer el voluntariat? Doncs cap en especial, sempre adequem el gos a la persona. Doncs moltes gràcies, Mari, per l'entrevista. Gràcies a vosaltres.